seguim aquí, ara amb Manel Roig. Berta Aroca, molt bona nit. No puc estar... És que estava entre no em pot fer més il·lusió i no puc estar més il·lusionada i al final, bueno, doncs ho he volgut ajuntar tot. Em fa molta il·lusió la teva secció d'avui, Manel. La meva secció d'avui també és d'aquelles que porten feina al matí. Al matí he estat allà enfeinat buscant fotos i demés, però que després fer-les sempre és una alegria. Jo diré una cosa, Loftis, cada matí fem una mica de reunió per explicar doncs, els temes que parlarem al programa del dia, no? I quan en Manel ha proposat aquest tema he pensat, en Manel, per què vol treballar tant? He pensat, de debò, vol fer tot això? El mateix m'ha passat a mi, que quan l'he proposat he dit boníssim, i quan me l'he posat a treballar dic, ai, merda. Mireu, què farem avui? No sé si recordeu que fa unes setmanes el que vaig fer va ser fer un fil de persones que unien a la Dua Lipa amb Úrsula Corberó. Sí. Mitjançant parelles. Aquesta persona ha estat amb aquest ha estat amb aquest, bla, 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 i d'Úrsula Corberó a Dua Lipa. Sí. Doncs avui el que farem és anar de la Berta Aroca a la Xènia Casado, que diràs, és fàcil, és una relació, passant per Obama. Obama! A tu com se t'ha ocorregut aquesta idea? Obama! No ho sé. No. No ho sé, però m'ha semblat boníssima. En algun moment em va semblar boníssima. Això sí, no serà amb parelles. Si fos amb parelles seria molt boig. Serà amb persones que es coneixen. Perfecte. Però no persones que s'han vist una vegada o que s'han vist dues o tal. No, persones que, si es creuen pel carrer, es paren a parlar. Ok. Vull dir, gent que es coneix de veritat. Molt bé. Comencem això. Jo m'aixeco perquè és que això s'ha de veure gran en aquesta grandíssima pantalla que ens ha preparat el Gerard. Comencem amb vosaltres tres, Xènia, Obama, Berta. Bueno, un altre dia parlem com s'escullen les fotos, però avui t'he volgut fer el favor. He estat a punt d'agafar aquella que sempre que dius sempre que parlant de mi em posen una que em van fer en un jardí el 2018. El de puta VilaWeb, no toca gens. Prou ja, eliminaré aquella foto de tot arreu. Me n'alegro que hagis triat aquesta. He posat aquesta feeling sexy segur, la posem. I a la Xènia, bueno, la que hem trobat d'ICAT, em sap supergreu, Xènia. La Xènia està en contra, diu. I la foto Obama més Obama que he trobat. Sí. Comencem amb la Xènia. La Xènia Casado, és amiga de l'Ibai. És que això de vegades ho passem per alt, però aquí veiem a la Xènia al programa de l'Ibai. Sí, ells dos es troben pel carrer, se saluden evidentíssimament, i aquí els trobem quan feien el programa aquest de Hoy no se sale, amb, ojo, a Miqui Núñez pel mig. M'encanta aquest crossover de És una dada, doncs, no, aquí s'ha tallat la foto, però a l'altra banda estava Capo 013. Què dius? T'ho juro, estaven els quatre, era una foto increïble. M'hagués fet molta gràcia veure-ho, doncs. Era una foto molt gran. Molt bé, doncs hem anat de la Xènia a l'Ibai. L'Ibai és molt amic de l'Aitana. Què dius? L'Ibai i l'Aitana s'han entrevistat no menys de 3 ocasions. L'Ibai i l'Aitana es troben, evidentment, parlen, i no només parlen, s'expliquen la seva vida com han fet en les entrevistes. Sí. Bé, seguim. Tenim l'Aitana. L'Aitana, evidentment, és exparella de Sebastián Yatra. Sí! Sebastián Yatra, Aitana, grandíssima parella, que ho han deixat fer res. M'agrada aquesta foto dels inicis, tot era il·lusió, tot era alegria. Bueno. En aquesta foto no estaven junts. Ella tenia 19 anys i aquí quedaven com amics. Segur que sí, segur que només eren amics i no es feien ni un petonet. Va, Sebastián Yatra va estar amb la Tini. Hòstia, és veritat! No me'n recordava d'això. Va ser una grandíssima parella, van donar molt a parlar. Realment, per mi, crec que l'Aitini és l'amor del Sebastián. L'Aitini. L'Aitini, Bueno, perfecte. Jo també ho penso, és l'amor de la vida del Sebastián Yatra. Sí, i després l'Aitana doncs, va ser el passatemps, la veritat. Bueno, mira, el mateix per ella, Sí? Ella va dir obertament a una entrevista quan va anar a Argentina que l'amor de su vida és a l'altre, l'actor, el Bernardo. El Bernardo va dir que era això? Sí. Fort. Doncs bé, aquí tenim Sebastián Yatra i la Tini. I ojo la Tini, perquè la Tini va compartir programa a La Voz amb Alejandro Sanz. Ui! Atenció, Alejandro Sanz i la Tini... M'encanta aquesta foto. Perquè no només van ser companys de programa, també van ser companys de pupitre de La Voz, com es diu. Vale, ok. Ell era com el coach i ella era l'ajudant. Perfecte. Van fer, mira, m'agrada molt aquesta frase, van fer una gran amistat i fins i tot es va sospitar una petita trobada sexoafectiva entre ells dos. Es va sospitar, però font? Font, la de Montjuïc, aquesta d'aquí al costat. Anava a dir. Boníssima. Vale. Doncs és el mateix Alejandro Sanz qui un dia als Estats Units va conèixer
ni més ni menys, que Obama, Alejandro Sanz i Obama van tenir una trobada. No m'expliquis com, no m'expliquis per què. Crec, sincerament, que Obama és fan de l'Alejandro. I és l'únic motiu, i de fet ell ho va concertar, no? En plan, va concertar aquesta visita. Li van donar una llista en la que hi havia Alejandro Sanz i Obama va dir Alejandro Sanz. I want this. I want this. A mi m'agrada molt pensar que, igual que nosaltres, quan estem en parella un dia a casa, per exemple, ens posem a ballar o a cantar cançons en anglès així per sobre, com que no ens la sabem, doncs a l'Obama i la Michelle evidentment ho fan amb cançons d'Alejandro Sanz. Perdona, l'Obama cada any publica una foto amb les seves cançons preferides. I hi ha moltes cançons de diferents llengües i no l'anglès. O sigui, és gran fan de la Rosalia, per exemple. De debò? Un dia potser ens trobarem aquesta foto amb la Rosalia. Mira la Rosalia en la Casa Blanca. M'encantaria. The White House, com diria ella. Doncs bé, ja hem arribat fins a Obama. Anem a veure l'Obama com arriba a tu. Bueno, això nervis. Et fascinarà, sí, veuràs. Sí, m'encanta. Obama, evidentment, si es troba pel carrer a Pedro Sánchez, el saluda, no? Per descomptat. Obama i Pedro Sánchez es van trobar, aquesta és una dada que també em flipa, que es van trobar a Sevilla el 2002. Perquè sí. A Obama un altre dia també li van dir has d'anar a Sevilla, has de conèixer el president d'Espanya, endavant, som-hi. Doncs ells dos són amics, jo diria, i Sánchez, evidentment, és amic d'aquí, del nostre president Pere Aragonès. Què dius? Clar que sí. Aquí els tens. Són molt amics. Són amics d'estones. Allò que de cop ens hem de portar bé, de cop no, relació tal, tòxica, no sé què. Absolutíssimament tòxica. Desigual en alçada, desigual en poder. Aquesta em feia moltíssima gràcia. Si em permets, vaig a buscar una cosa mentrestant, Sí, ho expliquem pels de la ràdio. És una foto que es van fer en Covid. Aleshores, no es podien donar la mà i havien de donar-se el puny com si fossin dos superherois. Són dos superherois en la presentació, els supermascaretes, els diria jo, no? A més, els dos amb mascareta, un amb la mascareta quirúrgica, l'altre amb la mascareta aquesta més potent. Bé, aquestes petites desigualtats. I espero que aquí és on entri jo, no? Ho dic perquè... Atenció, que s'ha trencat la cadena. Ai, és que és el meu compte secundari i no voldria que sortís el nom. Atenció, que la Berta Aroca... Ara, Gerard! Aparta el micròfon. La Berta Aroca va conèixer el president aragonès, però no sabem si pararia a parlar amb tu en cas que es creués amb tu pel carrer. Pararia 100% i parlaríem un cop més del seu poble, Pineda de Mar. És de Pineda de Mar? Sí, i n'hem parlat un parell de cops. I és el vostre tema de conversa, no? Quines coses has de dir tu de Pineda de Mar per situar-me? Jo sempre amb ell a favor. A favor de Pineda de Mar, perfecte. Sí. Molt bé. Doncs el nostre president Pere Aragonès, d'aquí és molt amic, del nostre company de feina, Ricard Ostrell. Ah! De qui pensaves? Jo, algú del Love de sobte, i dic, bueno, no ho sabia, això. De l'Arnau Espi de cop, no. S'han entrevistat moltíssimes vegades, són el presentador del matí, el president del govern, Esport també, si han de parlar, parlen, això és evident. El Ricard Ostrell, el nostre company, d'aquí és molt amic. D'aquí. D'una persona a qui fins i tot ha donat feina en moltíssimes ocasions, que és la Pilar Rahola. Hòstia! Ojo que gir, Ara de com m'estic allunyant de tu, Semblava que ens apropàvem. Però tal qual, t'estàs allunyant molt. Pilar Rahola. Doncs Pilar Rahola en el Fax feien una secció, ells dos, aquí junts. Per qui no conegui, Pilar Rahola és la Juliana, però en gran. Gens. No, és una broma, que sempre li diuen que ella és la Pilar Rahola. Ja, però gens. Prou. És una opinadora de programes de televisió. Una tertuliana. Una tertuliana. Bé, doncs, Pilar Rahola, com s'aproparia a tu? No tinc ni idea. Amb qui es pot apropar tu? Amb un mataroní il·lustre, com és Nacho Vidal. Pilar Rahola i Nacho Vidal. Pot semblar que és una bogeria, però no ho és. No ho és, gens ni mica. Pilar Rahola i Nacho Vidal, evidentment, si es troben pel carrer, se saluden i parlen de les seves coses. Jo crec que ha anat a la casa de Cadaqués, el Nacho. Més d'un cop. Pot ser. I el Nacho, quan va a una casa, ja sabem les que munta. No vol saber d'on neix aquesta amistat perquè és maquíssima. M'interessa moltíssim. A TV3 hi havia un programa que es deia Estranyes Parelles. Estranyes parelles. I el que feien era, per sorpresa, ajuntar dues persones que havien de conversar durant una hora i mitja. Oh! Cap de les dues persones sabia a qui es trobaria una vegada arribés allà. Vale. I aleshores van tenir la genial idea d'ajuntar a Pilar Rahola i a Nacho Vidal. I sembla que es van fer bastant, no? Es van fer molt, molt més del que t'imaginaries. Jo només recordo que Pilar Rahola coneixia a Nacho Vidal. Sí. I Nacho Vidal li van plantar aquella senyora de cop i no tenia absolutíssimament ni idea de qui era. Recordo també una altra pregunta molt interessant que li va fer el Nacho a la Pilar,
Què que era, tu si haguessis de deixar de fer una cosa la resta de la teva vida, què deixaries de fer? El sexe o llegir? I ella què va respondre? Ella va dir que preferiria poder seguir llegint tota la seva vida, que si calia deixar de follar, es deixava de follar. Evidentment, això va escandalitzar d'una manera boja el pobre Nacho Vidal, que no contemplava aquella resposta. Gens, ja. I a partir d'aquí doncs, es van fer amics, aquí tens somrients, no? Pues després d'aquest dinar. Maquíssim, maquíssim, realment. Catalunya, al final, no? Sí. Nacho Vidal. Nacho Vidal, de qui és amic? De qui Amb qui ha parlat moltes vegades Nacho Vidal? Amb Risto Mejide. Què dius? És que tornes a allunyar-te per mi, de Per mi. mi, cada cop estem més Clar. lluny, no? Ara ja estem bastant a prop, però Nacho... De totes les fotos has triat aquesta? Per mi aquesta és la millor foto, perquè són 4 micos. Per mi és el meme de l'Spiderman, aquest que es miren 4... I fan com així, no? Exacte, som el mateix, doncs per mi Sí. això és el mateix, absolutíssimament. Crec que Risto Mejide té com una filia estranya per la figura de Nacho Vidal i que sempre que pot l'entrevista. Vale. Bueno, cadascú amb les seves filles, no? Totalment, i ha explicat coses bastant interessants, el Nacho Vidal. Ara sí, de Risto Mejide, aquí anem. A la teva amiga, Laura Escanes. Amiguíssimes, Ara sí. millors amigues, sí. Ara sí, Risto Mejide i Laura Escanes, que van estar junts. He escollit, evidentment, aquesta foto No per tinc paraules. motius obvis, perquè tots fem consciència... No direm res, però aquesta foto perquè feu consciència una mica de què va passar aquí, a Catalunya, en algun moment. Farem un silenci i continuarem. Continuem, i tant. I ara sí, de Laura Escanes, directament. És que, Directament. amigues, si pel carrer parleu. Laura Escanes i Berta Roca, amiguíssimes des de l'últim Foto? capítol de La Travessa. Que va penjar ella a Instagram. Què dius? La va penjar ella. I ara parlem molt perquè tenim el mateix gos. No sé si t'has fixat, però tenim el mateix. Que el compartiu o el mateix model? Aquest és el meu gos, és el mateix, la mateixa raça amb el mateix color. Aquest és en Chico, l'original, l'autèntic, i llavors està el seu, el Roc, que és el secundari. Li diu Roc? Es diu Roc. Es diu Roc. Roc de roc. No Ah, de roc de- de nom català. Merda, mira com feia il·lusió cada Però parla català, parla castellà amb la Roma i català amb el gos. Bueno, prioritats, al Jo final. això ho veig a Instagram. Cadascú. Bé, doncs aquí teniu la cadena de gent que uneix Berta Roca, Obama i Xènia Casado. M'ha encantat. S'accepten propostes per tipus de cadenes boges. Jo tinc clar que estic molt més a prop de l'Obama que la Xènia, sense ofendre-la. No, de fet, ella té menys gent pel mig, No, perquè a mi s'acabava amb el... amb el Pere Aragonès, Clar, amb el per Pere tu, Aragonès per mi ja s'acabava. directament ja era Berta Roca, clar. I Nacho Vidal també l'he conegut. Clar. Nacho Vidal també l'has conegut? Sí, Però pararíeu pel carrer a parlar? És que No, aquí està la condició. no pararíem. M'estranyaria molt i em faria fins a cert punt de por cada cop, Nacho Vidal. T'imagines? Us coneguéssiu fins al punt de parar-vos pel carrer a No, parlar. no, això no ho faríem. Perfecte. Ja t'ho dic jo. Bueno, Ai. Manel, doncs m'ha encantat. Un dia vull fer això jo, però amb tu. Amb mi, amb qui m'ajuntaries tu? Sí. I a veure... O sigui, vull fer jo al revés, saps? Fer la feina d'investigació. És divertit, és divertit. Hollywood, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Eva, TikTok, Instagram i YouTube.